Jo sóc Marc Rutxells i des dels 12 anys visc sol sota un pont. Perdoni, estic aquí baix. Perdona, això no és un pont. Com que no? On sóc? Com que no és un pont, Bueno, ara que ja estem al pont podem continuar amb la història, no? Marc Rutxells és un nen que des dels 12 anys és pobre ja que la seva mare va morir. Ara que té 14 anys, viu sota un pont amb els seus companys a Bronston. Un dia que no tenien menjar, va infiltrar-se a casa del seu tiet amb el qual no s'havia parlat des de feia molt de temps. Aquest el va enxampar i se'l van portar amb el cotxe. En aquest viatge amb cotxe els van vestir una massa d'obsidiana i magma que els va fer volar pels aires i van anar a un lloc on hi havia una espasa plena d'algues, la qual dona títol al llibre. Aquesta massa va tornar i els va matar i van anar al cel, que en el llibre es diu Valhalla, on hauran de buscar un déu viking molt misteriós. Us hem de confessar que no hem acabat de llegir el llibre. Calla! Que això no ho havíem de dir! El llibre està ambientat en l'època novel·la, tot i que en realitat està en el segle XXI. Tot i que els personatges tenen mòbils i totes aquestes coses, en meitat del llibre veus com van al Valhalla, una zona de religió noruega. Hi ha molts déus i cada personatge té la seva història. Tots els personatges desenvolupen les seves característiques i el llibre té molts tocs d'humor i d'aventura.